nosaltres diguem, molt bé, que doncs jo vos pregunte, què fa falta per a muntar un negoci? Diners. Paper. Permís de l'Ajuntament. Diners. El primer que fa falta és una idea, però després el que fa falta són diners. I els tres amics digueren, diners no en tenim ni un, què farem? La gavina digué, no us preocupeu, mireu, jo tinc a casa un bagul ple de pedres de colors, que he anat arreplegant durant tota la meva vida. Això serà el que posaré el negoci. Va agafar aquell bagul i mira, pum, teca, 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 pum, a la barca. A veure, si ho deus dir, va. Pum, pum, teca, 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 pum, a la barca. I ahí estava la gavina, en el seu bagul de pedres precioses, a la barca, esperant els demés companys. La rata penà, que era una rata, no tenia un duro, va dir, ja està, me'n vaig anar a visitar a un amic meu, que és banquer. I li va dir, ei, col·lega, que no em podies deixar uns dinerets per a muntar un negoci? I l'amic digué, ei, està fet. Li va donar un peix així de bitllets de 500 euros. I a Black Money! Ara sabeu per què no veu els bitllets de 500 euros? Perquè tenen els banquers, eh? El banquer li va donar els bitllets de 500 euros i allà que se'n va la rata a penar. Ja, miserable. I ahí estava la gavina, ahí estava la rata a penar. I l'espí va dir, mira, jo tinc un bagul ple de teles de colors, de la Índia, del Japó, unes teles meravelloses. Això serà el que posaré jo al negoci. Va agafar aquell bagul de teles, quan ja estaven els tres amics a la barqueta a la vora de la mar, digueren, vinga, anem a navegar. I venia una ola i feia, ala, què feia que venia una ola? Ja venia una ola més gran, vinga. I una més gran! I una més gran! Una enorme! La merda! La merda! Per què? Perquè se va enfonar la barqueta, tu! S'enfonar la barqueta! Però no patiu, perquè es van perdre les mercaderies. Però els amics se salvaren i tornaren a la illa. I per això diuen que les gavines sempre les veureu a la voreta de la mar, allà on trenquen les oles, perquè van buscant les seues pedres i fan. La rata penà. La rata penà, com no pugui tornar els diners als banquers, sempre és de nit. I si algú la veu, diu... I l'espí digué, m'he quedat plantat a la vora de la carretera i sempre que passi algun vianant faré... Enganxaré el pantaló o la camisa perquè intenta trobar alguna de les seues teles. I conte contat, conte acabat. El xiringuito de Ana, la perla negra, a la mar de Nules. Increïble, saps?